L'Ajuntament d'Alcanar ha presentat la quarta mostra d'art i flors als balcons, que es reprèn després de 2 anys a causa de la pandèmia. La comissària del certamen, Núria Prades, ha explicat que l'objectiu és apropar l'art a tothom d'una manera senzilla. Art i flors és un concepte d'art al carrer, d'art urbà, no? És una manera d'apropar l'art a la gent. Jo, que he tingut galeria durant 15 anys, sé el que li costa a la gent entrar en una galeria. D'aquesta manera la gent ho té a l'abast, gent de totes les classes que potser mai entraria a un museu o a una galeria pot admirar i pot començar a entendre el que és l'art en les diferents vessants. Tenim artistes de moltes disciplines, tenim teles teixides, tenim collage, tenim fotografia, art imprès, pintura, com deia ell, de diferents estils. Prades ha afegit que el nivell de l'edició serà molt alt. A la mostra participaran artistes molt reconeguts, com la casenca Lara Gombau, que ha sigut l'encarregada de fer el cartell. Tenim una base d'artistes moltíssims, una participació mitja d'uns 40 artistes cada any. Tenim artistes de renom internacional que han guanyat premis internacionalment. Tenim artistes estrangers, americans, alemanys, gent d'Alcanar o vinculada a Alcanar que viu a diferents llocs de l'estat. Vull dir que la mostra no és una mostra de poblet, sinó que és una mostra realment molt àmplia i en molt de, nivell. Aquesta quarta edició homenatjarà Narcís Galià. Com ha explicat l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, Galià va significar molt per a la població canareva i per això es mostraran algunes de les seves obres. Com ja sabeu, Narcís Galià va ser pregoner de les festes quinquenals del 2014 i durant més de 25 anys va ser professor de l'Escola Municipal d'Arts Plàstiques d'Alcanar. Un artista únic, Narcís Galià, que va escollir el nostre municipi per dibuixar la seva gran obra i que va donar gran part d'esta gran obra al municipi, els canareus i canareves. En concret, van ser 50 obres entre dibuixos, olis i escultures, a més de documentació variada, en un acte de generositat que tots els canareus i canareves recordarem sempre. Per tant, ens sentim molt orgullosos de Narcís i de l'escola, i li farem també una mica d'homenatge. A baix tenim un bust d'ell, 3 artistes han fet també una obra en referència a ell, posarem també una gran tela que ell va fer el 2016 i pensem que quedarà un acte molt maco.